Vesprada per replegar els premis de les falles de la Pobla. La cita d'eixida al Parc Municipal on els fallers de totes les comissions acudien per iniciar l'acte. Des d'ací camí cap a l'Ajuntament. Música per animar una de les vesprades amb més nervis de la festa, conèixer en quin lloc queda cadascuna de les falles. I mentre els fallers esperen a la porta de l'Ajuntament, les falleres majors i els presidents de cada comissió pugen al saló de plens. És hora de conèixer la decisió del jurat. L'acte l'inicien la regidora Rosana Marín i l'alcaldessa de la Pobla. Donen la benvinguda a tots i comencen a obrir-se els sobres. Les encarregades de nomenar els guanyadors, les falleres majors de la Pobla, Marta i Andrea. En primer lloc, la il·luminació de carrer. La falla de l'Hort era la guanyadora del banderí. L'ambientació del carrer era el segon premi de la vesprada. La falla de l'Hort s'emportava així també el premi a la millor ambientació. I també la falla de l'Hort era la guanyadora del premi al millor ninot infantil que quedarà indultat. I el premi al ninot gran indultat se l'emportava la falla del Mercat. I ara sí, moment de conèixer els premis als monuments d'este 2011. El primer torn, el de les falles infantils. 6è premi per a la falla Cervantes. 5è premi per a la falla Josep Antoni. 4 per a la falla del Trinquet. El tercer premi se l'emportava la falla de Sant Jaume. El banderí a la segona millor falla infantil era per a la dels xiquets del Mercat. I la millor falla infantil d'este 2011 se l'emportava la falla de l'Hort que arreplegaven Cèlia i Xavi. I tornarà per als premis més desitjats, els de la millor falla gran. El 6è lloc era per a la falla Plaça Sant Jaume. 5è premi per a la falla de Cervantes. 4 premi per a la falla Josep Antoni. El tercer lloc era per a la falla del Mercat. I el segon premi a la falla gran se l'emportaven els fallers del Trinquet. I el banderí al millor monument gran era per a la falla Plaça de l'Hort, que replegava amb alegria este premi i que la convertia en la principal guanyadora de la nit amb quasi tots els primers premis. Uns premis que se celebraven després al balcó de l'Ajuntament. A dalt, els representants de les falles que ensenyaven a la resta dels fallers els premis aconseguits. Uns banderins en diferents categories que al carrer celebraven els fallers i que esperaven poder lluir junt als seus monuments.